artista autodidacta, molt creativa i amb una capacitat de treball infinita. Així van presentar Elisa Arimany durant la jornada de portes obertes al seu taller organitzada pel Rotary Club en benefici de l'Associació de Familiars i Cuidadors de Malalts d'Alzheimer, ACFA, que va servir com a acte de reconeixement cap a l'artista sardanyolenca. El Rotary va preparar un acte solidari on es va sortejar 10 reproduccions en petit format de l'escultura Carícia, les quals estaven signades i numerades. Les obres van ser donades per l'artista en benefici d'ACFA i la recaptació final ha superat els 3.500 euros. L'enorme espai del taller, ple d'escultures i pintures, va quedar petit per acollir familiars, amics i admiradors de l'obra d'un artista local que ha traspassat fronteres. Una de les filles de l'artista destacava la creativitat i la capacitat de treball d'Arimany, que era capaç d'assumir encàrrecs importants en poc temps. A més, va ser la primera artista no americana en col·locar una escultura a Nova York i té nombrosa obra pública a altres indrets dels Estats Units i altres països del món. Estem molt orgullosos d'ella. Nosaltres, els fills, diguéssim, la Marta, la Montse, el Marcelí i jo, fem tot el que podem per no solament el seu llegat conservar-lo, sinó seguir-lo promocionant. El president del Rotary recordava que l'entitat va néixer fa 14 anys i l'Elisa es va implicar des del primer moment. Per aquest motiu, va explicar que el Rotary li devia un acte de reconeixement a la persona i a la seva activitat artística, combinant les dues vessants amb les que ella sempre ha treballat, l'art i la solidaritat. Avui, per estar aquí, tots hem fet primer un exercici físic. Ens hem hagut de desplaçar i hem hagut de venir fins aquí. Un altre, estem fent un exercici cultural, intel·lectual, que és copsar aquestes obres, empapar-nos d'ella i rebre estímuls que ens provoquen sensacions. I per últim, estem fent també un exercici social de relacions. Ens estem relacionant, ens estem veient, ens saludem, parlem, participem. Llavors, aquests tres formes d'exercici avui en dia són la base del que es diu la neuroplasticitat, que és el sistema aquest de mantenir-nos actius d'una forma constant. Llavors, de manera que aquest acte, que primer era de reconeixement i a més era solidari, en aquest moment s'està convertint també en un acte anti-Alzheimer. Elisa ha estat una persona pionera, una persona que ha experimentat, una persona solidària, compromesa, que s'ha atrevit a transitar per diversos estils. I bé, com a alcalde i en nom de tota la ciutat, només puc agrair-te tota aquesta aportació artística i cultural que has fet per la nostra ciutat i en molts altres àmbits. L'historiador Francesc Miralles va remarcar que tota la seva obra està lligada als problemes que té avui dia la societat i que connecta amb els grans artistes de la història. Les tres característiques són claus per entendre la seva obra i es constitueix en l'artista més important de Catalunya de la segona meitat del segle XX. Tota la seva obra està lligada als problemes que té avui la societat. Els problemes, les migracions, els problemes de fe, els problemes de... O sigui, tots els problemes de la contraposició de persones i de forces. Tot això està no recollit, sinó que és el que dona el sentit a la seva obra. El subdirector del Museu d'Art de Cerdanyola destacava la forta vinculació d'Elisa Arimany amb aquest equipament des dels seus inicis, així com la seva sensibilitat conjugant materials aparentment contradictoris. Malgrat que les seves escultures se sotmeten a les lleis de la geometria, són fragments d'una sensibilitat immensa i exquisida. Conjuga materials aparentment contradictoris, pedra i metall, paper i fang, amb un equilibri entre la monumentalitat i la humanitat. L'Elisa aconsegueix, paradoxalment, conferir al fred metall la capacitat d'acariciar. Hi ha una frase seva que resumeix l'essència de la seva concepció artística. Tots som artistes. Artista és el que fa el que sap fer de la millor manera que pot.